Això és l'Escaquiman. Amb el tema de la diglòssia vas escriure un article que es deia Diglòssies estel·lars. Hi ha dos casos que m'agradaria comentar. Un del govern de la... no me'n recordo del nom, el tinc apuntat aquí. De la Victòria Alsina. Podries explicar això com una miqueta aquest cas de la Victòria Alsina? Sí, un moment. Clar, és que de fet jo penso que els nostres polítics són un reflex dels ciutadans. Ells haurien de ser l'avantguarda, ser referents lingüístics, però ens trobem que aquest no és el cas. Hem volgut fer la independència amb un nivell de diglòssia estel·lar, com dic a l'article. Ell el que va fer és reunir-se amb els cònsols de Barcelona, que de fet alguns cònsols fan piulades en català. El cònsol de la Xina, si busques el seu Twitter, fa piulades en català. El president de l'Espanyol és xinès i parla català. Correcte. I ella, en comptes de... ella o el govern, en comptes de donar-los orellera a qui no ho entengués i fer traducció, que dius, tampoc està tant, això ho feien a TV3 als anys 80, va dir dues frases en català i després tot el reste en castellà. I els hi va dir que volia ser un estat independent. Però ho fas fent servir la llengua de la identitat que tu dius que no és la teva. Per tant, això és una contradicció i estàs enviant als cònsols un missatge que no és el correcte. Un missatge subliminal, inconscient. I després hi ha l'altre cas que és molt divertit i posaré el vídeo ara. Deixeu-me un poquet que parle del meu poble. Deixeu-me que parle un poquet de Vila-real. Hablo en castellano, como queráis. Perfecto. Buenas tardes a todos. En primer lugar, pediros disculpas por si en algún momento me paso al valenciano, pero es mi lengua materna y tengo ese defecto. Si lo hago, me perdonáis. Clar, això és un nivell de diglòssia ja malaltís.